No puc retrocedir. No em van poder vèncer. Excepte la nit. Cau la nit. Crepuscle! Esclaus ignorants. No em qüestionis més. No em deixen cap més opció. La lluna s'alçarà. Hi haurà nit per sempre. Em deien heretge. Ara són morts. Toc, toc! Qui hi ha? La lluna està molt lluny. Has estat sol tot aquest temps. Un home, una dona i un jordel caminen sota el sol. I moren perquè els crema vius.